Fa 2 setmanes vam tenir el plató al nostre podòleg de capçalera, Carles Blasco, per parlar de la onicocriptosi, ungla clavada. I bueno, no vam poder acabar el tema perquè era un tema molt interessant, ens vam començar a preguntar i repreguntar i clar, perquè tothom n'ha patit més o menys el que és que se'ns clave un ungla i havíem d'acabar del tema, de parlar del tema. Per tant, avui tornem a tindre a Carles Blasco, en aquest cas ell s'ha fet un hueco a l'agenda i el tenim via telemàtica per acabar d'explicar aquest problema tan habitual. Carlos, bon dia. Hola Jordi, bon dia a tota l'audiència. Bueno, gràcies per haver-te agarrat aquest hueco dintre de les diferents consultes que tens a la consulta i per acabar aquest tema, perquè vam estar parlant-ne i ens vam quedar milles, no? Perquè el directe és terrible i quan se fa l'hora, es fa l'hora, i aquí sí que no es perdona. Fem un repasset del que és l'onicocriptosi. Com sempre, Jordi. Les gràcies a tu, com sempre, Jordi, perquè sempre que se puga entrar per a explicar coses de peus i la salut podològica, sempre és benvinguda. Tinc que dir que avui estic connectat des del telèfon mòbil perquè l'ordenador portàtil i jo no ens hem ficat d'acord. Però veu, la connexió està perfecta. Me dius, Jordi, de fer un repàs de la sessió anterior, veritat? Sí, sí, el que és l'onicocriptosi. Ho dic bé, no? Onicocriptosi? Sí. Sí, sí, ho dius de meravella, ja. Quasi que estic per aprovar l'examen, ja. M'estic fent professional, ja, quasi. No, una miqueta el que és els motius de l'ungla clavada i un repassonet, sí. Claro, claro, mira, estàvem comentant la setmana passada, bueno, en l'anterior intervenció, de què és en si l'onicocriptosis, que és ni més ni menys que el procés pel qual l'ungla se clava, i aleshores estàvem mirant, vam explicar quins factors intervenen, què motiva que l'ungla se clave, i comentàvem factors intrínsecs propis de l'ungla, com són, per exemple, la forma que té la falange, la part de baix de l'ungla, com pugui ser també la forma que té la mateixa ungla, que en vez de ser recta siga molt curva, i entonces quan tallem l'ungla, aquesta part que n'hi ha dins no la veiem, aleshores no la tallem i per baix continua creixent, i això és el que provoca la inflamació. I també estàvem parlant sobre factors ja extrínsecs, externs al peu i a l'ungla, entre ells el calçat, un calçat que apreta, que pressiona sobre l'ungla, sempre va a provocar aquesta pressió que farà que l'ungla encara se fixi, ja té predisposició per a clavar-se, farà que encara se clave més. Després estàvem parlant sobre la forma en detallar-se l'ungla, i estàvem parlant sobre què me la tallo, recta o redona, i vam veure que en funció de com siga aquesta forma de l'ungla, si és recta, doncs se pot tallar recta sense cap problema, i si és redondejada, doncs haurem de prendre la decisió de si la tallem recta o curva segons siguin aquestes necessitats de l'ungla. Per tant, si seguíem aquests consells, en principi no hi havia problema. I el tercer element que vam comentar respecte a aquests factors extrínsecs que no depenen pròpiament de la forma de l'ungla, era com se tenen que tallar les ungles. I ahir vaig a fer-te un examen, Jordi. Què tens que utilitzar per tallar de les ungles? A veure si ho acertem. No, home, ara ja ho sé, que m'ho vas dir l'altra vegada, a l'anterior programa, fa 2 setmanes m'ho vas dir les alicates. Hombre, evidentment. Tu em vas dir què? Em vaig dir que jo me les tallo en el cortaúnyes este, i tu em vas dir no. Dic, a aquestes hores dius no, i al final m'ho vas dir per això, o sigui, no és que jo ho sàpiga, ho vas explicar. Però un matís. Sí. Tenim dos tipus d'alicates en quant a la punta. Podem trobar molts alicates que la punta siga completament recta i alicates que la punta siga que faci corba. Per quins te decantes, Jordi? Jo em decantaria per la corba. A que no? Bueno, t'explico. La meva lògica és que si jo l'ungla me fa corbeta,
hi ha nens que tenen la miqueta de curva, doncs, bueno, m'anirà millor per tallar. Això, la lògica meua, d'un que no en té ni idea. Que per això estàs tu, per a corregir-vos. Bueno, tampoc no te penses que jo tinc molta idea, però bueno. No, és broma. És broma. Efectivament, és una apreciació molt bona en funció de quina forma tinga la ungla d'utilitzar aquest alicate que és curvo. ¿Vale? Però jo sempre te recomanaré l'alicate que siga recte, perquè entonces tens més control sobre el tall. Perquè si tens problemes al raconeig de la ungla, als laterals, si utilitzes un alicate que sigui curvo, potser li estàs donant més curva de la necessària i tu mateixa, qui se talla la ungla, pues té un problema. ¿Vale? Aleshores, aquest seria el repàs molt resumit del que vam veure en l'anterior intervenció. I ara anem a parlar, anem a abordar, a tractar d'explicar com s'aborda el tractament de l'onicocriptosis. T'apareix? M'apareix, però et vull fer una pregunta antes. Pregunta. Se li diu a la ungla clavada o onicocriptosis? Jo he sentit dir la ungla roja o el dit roig. Això és incorrecte, no? Perquè el fet que estigui roig és perquè s'ha fet una infecció degut a que s'ha clavat la ungla. Doncs mira, sempre se diu que se depèn algo tots els dies. Ara mateix acabo d'aprendre jo una altra paraula popular per a designar aquest procés. Parles d'una ungla roja. Vale. És evident que quan apareix la ungla clavada, la onicocriptosis, n'hi ha un procés inflamatori que és inherent, com el vam explicar. La ungla continua creixent per dins de la pell, entonces en aquest creixement va pressionant tota aquesta pell que n'hi ha així, que no se meneja, va pressionant, és com un arpó, i entonces aquesta agressió de la ungla sobre la pell que provoca que el cos reaccione defensant-se. I quin és el mecanisme fisiològic natural de defensa de l'organisme? És la inflamació. A través de la inflamació aportem totes les nostres defenses del sistema immunitari per anar al foco d'on està l'agressió. Aleshores, si en la terminologia popular que tu acabes de dir s'ha vist aquesta ungla ja en aquest procés inflamatori, lògicament la ungla està de color roig. La ungla, bueno, més bé la ungla no tant, sinó tot el teixit circumdant, tot això, tota la volta aquesta, doncs això s'inflamaria. Entonces tu visualment, el signe clínic, que és el que veuràs? Oh, és que tinc la ungla roja. Entonces, si en aquest moment de fer la descripció, claro, si en aquest moment de fer la descripció diem, no, és que té la ungla roja, ja té la ungla roja, doncs bueno, sí, han pogut agafar aquest nom per designar el procés de l'onicocriptosis. Però bé, i se me l'apunto, aquest nom, no l'havia sentit encara. Sí, el dit roig, ja el dit roig, deu ser això per la inflamació. Parlant de dit, antes d'entrar, que entrarem els símptomes i després les solucions. Hi ha una altra pregunta, també és molt curiosa, però com tinc curiositat, jo pregunto. Molt bé, tenim la ungla clavada. O se pot clavar com se vol dit, però quin és el dit que sol estar més afectat per l'ungla clavada? Perquè segur que hi haurà algun dit que pren més mal que l'altre. En el 99% dels casos sempre afecta a dit gordo. Al dit gordo. En el 99% dels casos. En la resta dels casos n'hi ha un marge en el qual el dit gordo no és el més llarg en termes de longitud, sinó que pot ser el segon, en casos poc probables, el tercer, etc. Aleshores, pot ser que aquesta ungla clavada es produïsca al segon, al tercer dit. Per què? Perquè també recibís la pressió de la puntera de la sabata i si l'ungla ja té aquesta predisposició, què passarà? Que al tallar-la incorrectament també se clavarà. Però aquests casos en els que apareixen segon i tercer dit representen la minoria. Estaríem en termes percentuals en una estadística pròpia que m'acabo d'inventar jo ara en base a la casuística no comprovada, diríem que la majoria, el 95% corresponen a ungles clavades en el dit gros i l'altre 5% a casos particulars, casos solts en segon i tercer dit. Molt bé. Entrem ja, Carlos, a veure què hem de fer, com hem d'actuar
quan tenim els primers símptomes, perquè els primers símptomes que tenim sabem quins són, però el primer que fem és, bueno, ja em passarà, acabes, intento acabar de tallar-me-ho jo, encara entres més a dins. Crec que estem fent un error, nosaltres mateix, d'intentar solucionar alguna cosa que potser hem d'anar a un professional. Què hem de fer quan tenim els primers símptomes? Mira, qui té pràctica, parlant en sentit negatiu, mira, és que jo cada dos per tres tinc un problema de la ungla que se me clava i jo ja sé com actua. Entonces, anem a reforçar aquesta informació. El més important, fixa't, el més important per abordar la ungla que se clava i que no arribi a ser un problema és prestar-li atenció al primer símptoma. Què pot trobar qualsevol persona que tinga aquest problema a la ungla? El primer factor és molèstia. Toques el dit, toques el costat i dius, diries que me moleste. Si moleste, això ja és el primer pas. Vale? Ahí ja hauríem d'anar al podòleg, a la podòloga, per fer la diferència de gènere, i que mos ho miro, vale? Perquè pot ser que a la ungla ixa que ja comença a clavar-se també n'hi hagi pell per baix, callositat. Vale? Quin és el següent pas d'aquesta molèstia? Me moleste però no arriba a ser dolor. És el dolor. I quan apareix el dolor ja comença a produir-se aquesta defensa fisiològica que diem de la inflamació, i ja apareix la inflamació. Llavors ja comença a ficar-se un poquetet roig, un poquetet que ja em comença a fer mal, que estic al llit i el llençol me pressiona a mal, que ja no me puc aguantar. Ahí ja variem en funció de quin és l'umbral del dolor. Què significa l'umbral del dolor? Que potser jo me pego ara i no me faig mal, però una altra persona només fent això diu, uf, quin mai mal fet. Aleshores, aquesta persona té l'umbral del dolor baix i qualsevol problema en seguida el té present i li molesta, li fa molt de mal. Aleshores, la visita al podòleg, a la podòloga, sempre que tenim aquest problema o som susceptibles de tenir aquest problema, és a la primera de canvi. Tinc molèstia, ja sento que em fa mal. Ves, perquè la solució és més pràctica. És, com diríem en castellà, és coser i cantar. Per què? Perquè no està inflamat, no n'hi ha, no n'hi ha molèstia, no n'hi ha hipertròfia de tota aquesta pell, l'explicaré. És el pas més bàsic. Quan una ungla arriba així a la consulta, és molt senzill tratar-la. El problema ve quan passem al segon pas. El segon pas, què succeeix? Ja ha aparegut la molèstia, ja ha aparegut el dolor, me fa mal, vaig a la consulta perquè me fa mal, i ha aparegut la inflamació, ja el tinc roig. Aleshores ja, ojo, no me'l toques, que me fa mal. ¿Vale? Ahí què passa? Anem a la pissarra. ¿Vale? Ahí què succeeix? Que si dibuixem l'ungla aixina i dibuixem la pell aixina, ¿vale?, fixa't que es fixen tots els nostres televidents que la ungla està pràcticament al mateix nivell que la pell circundant. Però quan estem dins d'aquest segon escaló, que ja ha aparegut la inflamació, què trobem? Que aquest teixit ja s'ha hipertrofiat, ha augmentat el volum. Veu la zona puntejada? Ja ha augmentat de volum. Aleshores, això ja és un problema. Per què? Perquè per ací dins ja n'hi ha inflamació. Aleshores, tot aquest complex tenim un problema de molèstia, dolor, i no ens pot tocar. Inclús si tu voldries entrar a tallar un el bisturí, pues ja te seria complicat perquè, uf, és que me fa mal, uf, és que malament, me moleste. Aleshores, si ens esperem a que aparegui això, quina és la resposta que obtindrem del podòleg i de la podòloga? Pot ser dos vies. Una, anem a baixar, a esperar que baixi la inflamació, vaig a donar-te antibiòtic perquè reduïm la inflamació, perquè aquesta pell torni al seu estat habitual, al seu estat natural, i entonces en això, en conseqüència, baixarà aquest nivell d'inflamació i per tant jo te podré tocar. Això quan sol durar? Pues, en funció de la inflamació que n'hi hagi, pots estar fins a una setmana perquè te baixi la inflamació. I a partir d'aquesta setmana, que ja has donat l'antibiòtic corresponent, si és pertinent
l'antiinflamatori corresponent, etc. I ja tens una... I s'ha baixat la inflamació i ja li pots tirar mà. ¿Vale? Però què succeeix quan aquesta persona ha vingut a la consulta i tu li preguntes, i esta ungla, quant de temps fa que la tens aixina? I te diu, uf, almenys 2 mesos. Creu-te, Jordi, que n'hi ha voltes que ven persones a la consulta que la ungla ja la tenen embolicada des de fa 2 i 3 mesos, que la inflamació munte i baixa i que al final ja ni s'entenen. I tu veus un dit que si antes ficàvem aquesta corba, la podríem ficar aixina. Aleshores, quan ja està tan hipertrofiat i la part de la ungla està invadida per la pell, pues ahí, amigo mío, només tenim una solució. A veure si l'acertes, Jordi. Bisturí a tallar? Claro, a veure, en l'altre cas, en tots els casos, bàsicament, tu pots entrar en l'alicate, fer el tall i traure. O, si no tens prou espai, agafes el bisturí en un procés que no és dolorós, perquè la inflamació ja ha baixat, i en el bisturí ho traus, no hi ha cap problema. Però quan estem en aquest cas en què la hipertròfia del teixit ja és més elevada, ahí ja m'ho hem d'anar a la cirurgia. La cirurgia que implica? Pues que ja he de fer una cirurgia menor ambulatòria, que implica que en anestèsia local del dit te trac tota la zona de la ungla, te trac tota la zona de la matriu i tot fora, i te restituïso i sa part que s'ha hipertrofiat molt. Cal dir que aquesta opció quirúrgica és la definitiva en totes aquelles persones que sofrissen normalment i habitualment d'ungla clavada, d'onicocriptosis. El perfil d'aquesta persona que acabarà operant-se és aquell de, mira, és que jo tinc problemes repetitius de la ungla, sempre estic marejat en la ungla i sempre tinc mal de cap de la ungla i vull llevar-me'l de damunt. Vale, anem a la cirurgia. Per què? Perquè reunix tots els components. Per a què? Per a que aquesta ungla se li clave vegada rere vegada. Aleshores, què se pot fer? Per a evitar el problema definitiu, llevem la ungla, llevem la part corresponent de la matriu, no tota la ungla sencera, és un procés quirúrgic local, poca durada, mitja horeta, 3/4, en funció de qui t'opere, i te'n vas. Però aquesta és la solució dràstica, ¿vale? Que també és la solució definitiva. Pot ser la primera de solució si ja estàs immers en aquest local. Però la cirurgia no anem a tocar ara. Anem a tocar aquesta part de tractament no invasiu, no cruent. No invasiu i no cruent vol dir que no faig més mal del que dec, no intervenixo directament. Aleshores, quan tenim aquest problema, per anar tancant ja la terapèutica, quan tenim aquest problema que la ungla ja comença a donar-nos molèstia, ens fa mal, veig que està un poquet roget, me pressiono sobre la ungla, me moleste, etc., que ja comença a incordiar-me, la primera resposta lògica és ves al podòlogo, que te l'abordarà correctament. ¿Vale? Mentrestant, si ja tenim experiència en això, experiència negativa, s'entén, que ja ens ha passat moltes vegades, igual que estem refredats i ens fem un frenador o un paracetamol perquè ens baixi el dolor de cap i que estiguéssim millor, pues, si tenim crema antibiòtica a casa que no ens fiquem normalment, és una bona idea ficar-se un poquetet de crema en antibiòtic sobre la ungla, sobretot el lateral de la ungla, perquè comença a baixar la inflamació. Però això ha d'anar obligatòriament seguit de demanar cita a la consulta perquè me la traguen. ¿Vale? Te podem entendre que jo tinc la ungla malament, me fico crema, igual que me puc fer un paracetamol perquè ja sé quin és el procés, però vaig, en aquest cas, vaig al podòleg a que me faci la consulta. I el podòleg, entonces, en funció de quin grau serà, pues, mos dirà, vale, te va tracar ara o no. N'hi ha una altra variació també, que és que en el moment de la consulta, si no està molt inflamat però està dolorós, també podem intervindre en anestèsic per a extraure la ungla, sense tindre que esperar a que faci efecte l'antibiòtic. ¿Vale? En funció de quina sigui la metodologia de treball i quines siguin les particularitats de la persona que tenim davant, actuarem d'una forma o d'altra. ¿Vale? Les dues són vàlides. Podem trobar-nos una via i l'altra. I a banda de tot això, n'hi ha que afegir
els factors externs que diem antes. És a dir, si jo tinc aquesta molèstia a la ungla i el podòleg me dona visita fa 2 o 3 dies, tu què faràs mentrestant, Jordi? Home, doncs intentar que no vagi a més, intentar que no vagi claro. més, fer una miqueta de tractament antiinflamatori o el que sigui, portar un calçat adequat, no pressionar la zona extra, que no es pressione, perquè al moment en què pressiono m'imagino que em faré més mal, i el podòleg. A banda de dir-li al podòleg, hombre, tio, no em doni que és per d'aquí 3 dies, dona'm pa de mà, que pateixo molt, però bueno. Correcte. Ahir has donat en la clau. Quin és el mecanisme desencadenant de tot aquest procés inflamatori? Primer, tallem a la ungla, però després la pressió que s'exerceix sobre la ungla. Aleshores, si vull alliberar-me de factors externs que contribueixen a que se desencadeni aquest procés inflamatori, automàticament, en el moment en què jo sento molèstia, me fa mal i comença a inflamar-se, què puc fer per a preparar el terreny per quan vaig a la consulta? Pues evitar el calçat que m'està apretant. Tot i que ja posats, si la sabata m'està tocant i me fa molèstia, pues potser siga una bona idea no utilitzar-la més, perquè el problema el continuaré tenint, ¿vale? Aleshores, com a remei principal i de primer ordre, ¿vale? Llevem tot el que ens està pressionant sobre la ungla. Si ja tenim molèstia, telèfono, podòlogo, podòloga, necessito cita per abordar la ungla que sento que se m'està clavant o ja me fa mal, ¿vale? I mentre està això, si me la donen seguida, perfecte, si no, el podòleg mateix dirà, a veure, pues, segons com ho té, pues, fiques antibiòtic. Però si tenim ja experiència prèvia en aquest procés, insistixo, igual que ens fem un paracetamol, que ja sabem que ens farà bé, igual que pel refredat, si tenim antibiòtic en crema a casa, ens podem ficar. Això igual està mal dit o ben dit segons l'experiència que tingui cada un, ¿vale? Per què? Perquè me podrien dir, però per què dones antibiòtics sense prescriure? Bueno, tindran raó, no puc dir que donaré antibiòtic, però ojo, no t'estic dient quin antibiòtic, correcte? Aleshores, si tinc experiència en això, igual que m'he fet el paracetamol, me fico un poquetet d'antibiòtic, que sempre me fico per les ferides, i m'ajudarà a baixar la inflamació mentre vaiga al podòleg. No és necessari, és un factor coadjuvant. En cas de dubte, si no tenim clar si me'l posem o no, per favor, no posar-se antibiòtic en crema. Esperar que vinga a la consulta i el podòlogo ens dirà, és més preferible llevar la pressió de la sabata sobre el dit, i això ens farà molta millora, molt de bé, perquè la inflamació disminuïsca, el dolor disminuïsca i que el podòleg, la podòloga puguen treballar sobre la zona. I una vegada ja passarem per aquesta consulta, el podòleg o la podòloga ja ens diran, pues vale, en això ja tens prou o tens que fer aquesta altra pauta, etc. Pues molt bé, Carlos, ja hem acabat el tema, ens ha costat 2 programes, però ja ens l'hem fet. O sigui, resumint, claro. El que hem de fer és, com sempre, calçat adequat, no només per a aquest problema, sinó en general, calçat adequat. El primer símptoma, anem a l'especialista, el podòleg o la podòloga, perquè antes de que vagi més ens ho solucionen, i si tenim la mala pata de que és recurrent, doncs al final optem per la cirurgia, que és el més dràstic, però s'acaba el problema. Però no esperéssim a que la cosa se me'n vagi de les mans, correcte? Resumit, perfecte. Carlos Blasco, amic podòleg de capçalera del programa, hasta la pròxima, bueno, per al mes que veu, així com sempre, cada mes hi ha algo, fem una consulta i prepararem un tema nou, que des de luego pues, a la gent, la part de salut, li interessa molt, igual la salut dels peus que la salut alimentícia, que tots els temes que anem tocant aquí al programa, que en definitiva estem fent un servei públic de donar una certa qualitat dins de les nostres possibilitats. Carlos Blasco, podòleg, moltíssimes gràcies i fins la propera. I continua la feina que t'han tallat. Igualment, gràcies Jordi. Adéu, Carlos.